En anteriors episodis de Casa Ensenyes Diccions... No me'n recordo de res del que va passar ahir per la nit. Hòstia, Soner! Estem aquí a una ressaca, me cago en l'ou, què fots aquí? Quant de temps? Va, vinga, vine, vols que t'ajudi? Hòstia, mira, el teu amic. Vaig decidir fer una festa de l'hòstia pel teu aniversari. Bueno, pues podem pintar. I doncs vam anar al cementiri a recordar el Pol, que, bueno, ja saps, no? El folli! Ja saps. Anem són d'aquí ja. I vam acabar tots borratxos i per terra i això va ser tot, no? Bueno, també hi ha algunes fotos, però millor que no les vegis, les fotos. Casa Ensenyes Diccions. Sonet? Sonet? On cony està el Sonet? Sonet! I bueno, ara estem anant a casa d'un tal Moro Juan, que aquest coneix. Sí, ella el coneix. I bueno, ja sé. Sonet. Sí? Bon dia, estic parlant amb l'Ebron Dixon. Sí, va. Sí? Sí, va. Y pues fuera del puto racista que esté creando un programa, joder. Però què merda està passant aquí? ¿Tú qué no has visto las noticias o qué? Que per aquí hi ha un tresor, joder. Què collons? A veure què diu aquest cabron. Atención, noticia de última hora, porque en un pueblo que se llama San Martín podrían haber encontrado Hostia. en una casa un tesoro. Atención, la casa se llama Casa Ensenyes Diccions. Madre mía, qué Hostia. noticiones. Pues tenía raó el cabrón. Dios mío, esto no para, no para, no. Pero bueno, ¿qué pasa aquí? Collons, qui ets tu? Bueno, doncs benvinguts, estem aquí a Casa Dixons, on es rumoreja que hi ha un tresor. I bueno, tras estar tot el dia aquí hem aconseguit poder parlar amb l'Ebron, anem a veure. Bueno, sí, senyor Ebron Dixon, primera pregunta, on està Josep Dixon? No tinc ni puta idea, la veritat. M'he aixecat i no estava. Molt bé. I on creus que pot estar, on pot anar? No sé, segurament s'ha anat a cagar i s'ha fet mal o alguna cosa. No sé, estic preocupat, la veritat. Molt bé, aquestes són les declaracions. I bueno, segons el tresor, tu què opines? No l'havies vist mai? Saps No. alguna del tresor? No tenia ni puta idea de que hi havia per aquí un tresor. la Confessa-ho! veritat. Que no ho sabia, joder! Vale, jo m'ho Vale. crec. Sí. I bueno, això ha sigut tot. Us deixem amb més notícies. Però què cony feu a la meva casa? Vostè sabia alguna del tresor? No tenia ni puta idea del tresor, la veritat. I crec que s'ho estan inventant tot això per robar-me la puta casa. Però vols follar? És un amable oferiment, no? Però ara mateix comprendrà que no estic en les condicions per... Vale. Bueno, doncs acabem de trobar unes restes que poden ser una clara evidència de que el tresor està per aquí, com veieu, rodones i petites. I bueno, seguirem buscant perquè està clar que per aquí hi ha alguna cosa. Més notícies a Interveni News. Tu, toma tresor! Però vostè se la xupa al productor. Però respon. Joder, tío! Joder, me cago en la puta! Fuera de la meva puta cosa! Senyor! Que estic aquí! Però què li passa? Roger de merda, què has fet? I tu què l'has Trenca-m'ho! fet? I tu què l'has fet? Trenca-m'ho, què has fet? Jo no l'he fet res. Això s'ha enfadat ell sol. Tu què merda vols ara? Me cago en l'hòstia puta, me cago en la puta ja. Què, puta? Necessito puta ajuda.
Entro y te explico, ¿vale? Passa el rebador. Bonic gravador, tens molt ben decorat. Sí, a veure si trobo... Vols algú per picar, com un cacaulet? Un cacaulet. Sisplau. No, l'única cosa que he trobat, de fet, tinc d'anar a fer la compra. Bueno, vale, t'explico. Que... Senta't, sisplau. Que m'he aixecat, no?, aquest puto matí, i no estava el sonet, i no sabia on cony estava, no? I han vingut uns periodistes, pues estan allà tocant-me les pilotes. I tal. M'ajudes? Fora la meva puta casa. Ah, però podríem anar a buscar el Morohan, que ell sap d'aquests temes i tal. Quins temes? Bueno, i ara que els hem fotut fora, què fem? Pajas. He trobat el tresor! Diu aquest que ha trobat el tresor? Què diu aquest? Està boig, tio. No hi ha Que no hi ha cap tresor, tu. Ja, podríem dir que no hi ha tresor. Però... Un 50% és meu, perquè estem causats Sí, mal. 3 hores meu, que està a la meva puta casa. Que no està a la seva vostra, no està a la vostra casa, tio. De fet, aquest nens fàcil és meu, saps? No, aquest me'l vaig ficar sonet pel cul. Que no, que... Gràcies, perquè per tot. Llavors és un que està allà. Aquí, aquí! Està per aquí? Però si aquí... Mai havíem travessat això. Però aquí està el tresor? Però, hòstia, però, Jo no què sé. és això? Està aquí dins, l'he trobat. Hòstia puta. És veritat. Aparteu, aparteu! Hòstia. Hòstia. Està ple. El tresor per mi, joder, estoc ric! Estoc ric, joder! M'he Joder, punxat! som rics. Però Som un rics, percentatge... joder. Uau! Però un percentatge és per mi, no? Què? No, que et follin. Joder, som rics. Hòstia, tota la vida m'ho estat esperant, tio. Però el sonet? On està? No sé, era d'haver mort o algo. Espera un moment. Espera un moment. Sí, estic esperant. Sóc que se'm pensa que sóc un periodista de merda, però no saben que aquí tinc el sonet. Sonet, que vinc... Mira, spray antivioladors. A més és inflamable. Sí. Bueno, què, això som rics, no, al final? Sí, això sembla. Fem un moment. Tio, aquesta pedra és falsa. T'ho juro, mira. Hòstia! Deixa'm provar. L'Àngel dels Dixons és una merda, tio! Que és fals! L'Àngel dels Dixons és una merda, com a és una merda! És una merda! Que és fals! Tio, que és fals, la puta pedra és falsa! A la merda! Que l'herència és falsa, no hi ha res, tio, no hi ha res. Joder, ja, no hi ha res. No hi ha res, tio. No hi ha res, però la és puta falsa, merda, ja. joder. A una puta, tio. Però llavors, Això potser m'entra pel cul. són pobres. Pues com abans, però amb un munt de pedres falses. Joder, tio. No les podem vendre. Què? Mira, ho fica juntament amb la reserva. Al menjar. Sí, fiquem el cul. Joder! Bueno, què passa aquí? I flex fresh style, finesse like textile. Yo, però saps que no sé? Get up, Ja, ja. No. listen, start the transmission. You'll get caught slipping. You know it sounds terrific. Sisters, Què diu aquest stop all the fussing and
Vaya. Aquí per aquí hi ha un puto tresor. Com a Moro Juan, pues nosaltres. Pues vinga. Si vols cosa... Calleu! Ja! Perfection to have all the true hip hop fans reflecting. Què fa, Roger? Una cosa. No, te la puc xupar. Bueno, pues somreis, no? No s'ho diré jo. S'han pensat que... Sort que s'han pensat que... S'han pensat que sóc un... No vuelvas. Buah, que desenfocat està. Anem, tio. Aquí! Bon dia, ets l'Europe Dixon? Sí. Hòstia puta! Que... Merda, m'he quedat... Necessito puta ajuda. Senyor, si no vol col·laborar, tindré que parlar i Tu m'atraparies, no, bro? Vinga. Del poquitimbre. No, això ho posaria després, ja. Calleu, tio! D'on ja? Ja. Pues ja està. Bueno, Digues-lo, però vols follar? M'esperava un oferiment de sexe, guai. Què fas? És que m'he espantat. Per què? No sé, m'ha Por ahí, puto racista, joder! Fill de puta. It costs dough, but they'll pay to see when the three hit the stage and the place to be.